Bé, doncs, bon dia, benvinguts a la roda de premsa de Ciutadans del dilluns 17 de novembre. Bé, aquest cap de setmana ens hem trobat un altre cop amb el senyor Mas doncs, fent tasques a l'estranger, no? Treballant la política internacional. I un cop més hem pogut constatar que el senyor Mas no s'atreveix a reconèixer fora el que realment és. Ell desvincula tot el que fa amb el nacionalisme. Ell ve a dir doncs, que el dret a decidir, aquesta història que el mateix Lluís Corominas reconeixia que era un invent, doncs, no té res a veure amb el nacionalisme, com si no tingués res a veure amb ell. Una forma de dir, escolti, és que jo no sóc nacionalista. Clar. El senyor Mas sap perfectament que la Unió Europea actual doncs va néixer, en els seus orígens va néixer precisament per acabar amb els nacionalismes que havien assolat Europa durant massa temps. I ha tornat a trucar a una altra porta equivocada, perquè França és un estat absolutament centralitzat i anar a trucar a la porta francesa per explicar que realment el que necessita Espanya, el que necessita Europa és separatismes, crec que és una molt mala opció, encara que es faci amb el degà de la premsa francesa. I és una constatació més del que li passa al senyor Mas, que realment en el plànol internacional fracassa contínuament. Va de fracàs en fracàs. Perquè, mirin, no n'hi ha prou amb editorials, encara que no tots, però sí que freqüentment ho siguin, encara que no tots siguin crítics amb el senyor Mas. No n'hi ha prou amb els editorials. Perquè el que necessitaria el senyor Mas i el seu projecte separatista és suport polític. I aquest ni el té ni el trobarà. I això ho sap abastament. El senyor Mas està intentant reforçar internament el seu suposat prestigi internacional, del que els hi torno a repetir, no en té gens ni mica. I mentrestant segueix instal·lat amb el seu tarannà habitual, amb la deslleialtat. Segueix instal·lat amb la deslleialtat institucional. Però tots ho sabem, el senyor Mas també ho sap, cada cop és menys interlocutor vàlid. Per nosaltres fa temps que ja no ho és. I ara el senyor Rajoy, el senyor Mariano Rajoy, el president del govern d'Espanya, diu que li contestarà, que contestarà aquesta carta que sembla que li ha enviat després del 9N. La veritat és que no sabrem ben bé què farà el president del govern d'Espanya, perquè massa sovint anuncia coses que després no succeeixen. Ell diu una cosa i després passa una altra ben diferent. Fins i tot, amb el senyor Rajoy ens passa una cosa, que és que fins i tot quan compareix ens fa la sensació de que no hi és, de que està absent. I ara, a més de la resposta d'una missiva, doncs ens anuncia que començarà a visitar Catalunya i que a més donarà explicacions o s'explicarà millor. Mirin, el senyor Rajoy ha vingut moltes vegades a Catalunya, i al senyor Rajoy li hem de dir que no n'hi ha prou en passejar-se per la Rambla pel Passeig de Gràcia fumant un puro i amb un sèquit de 20-25 persones, sinó que s'ha de parlar amb la gent i s'ha de parlar també amb els interlocutors vàlids que hi ha a Catalunya, que n'hi ha molts. I és el que ha de fer el senyor Rajoy. El senyor Rajoy ha de buscar interlocutors vàlids i ha de ser conscient que no pot esperar res ni del senyor Mas ni de l'actual Convergència Democràtica de Catalunya, que per cert, em sembla que avui compleix 40 anys com a partit. Un cop més, el senyor Rajoy arriba tard, actua tard i, coneixent-lo com el coneixem, probablement ho torni a fer malament. Mirin, fa ja més d'un any, a l'octubre de 2013, Ciutadans li va estendre la mà. Però el senyor Rajoy encara prefereix beure de fonts contaminades, de les fonts que
serveixen aquells que van ser els seus socis en l'opacitat, en el tripijoc, en els nacionalistes que volen trencar l'Estat i la sobirania, amb els nacionalistes que han fet del separatisme la seva principal acció i que estan atacant les bases de l'ordenament democràtic espanyol. I segueixen els cants de sirena. Segueixen els cants de sirena. Ara ha tocat a Saragossa. Ens trobem aquest cap de setmana també amb una nova entrega d'aquest federalisme asimètric, aquest federalisme asimètric que està fent servir contínuament doncs, per marejar una mica la perdiu al PSOE. Un federalisme asimètric amb el que busca és contentar la seva ala nacionalista, que la té, i hem de dir-li al senyor Sánchez que efectivament la Constitució és reformable. Afortunadament estem en una democràcia, hi ha procediments legals, procediments establerts a la mateixa Constitució per poder-la reformar. Això no seria un drama, però el que no es pot fer és voler solucionar problemes de lideratge o problemes de partit mitjançant una proposta de reforma constitucional, a més, sense cap mena de consens. Mirin, abans de reformar el títol 8è, el que parla del nostre sistema autonòmic, abans de voler liquidar l'estat autonòmic, que encara està pendent de desenvolupar en bona part, doncs es poden reformar altres coses a la Constitució, per exemple, i comença, jo crec que tothom ho té en ment, és molt necessari doncs, reformar la successió a la corona. Però també hi ha altres reformes que es poden fer a l'estat espanyol sense necessitat de fer una reforma constitucional. I són reformes necessàries, reformes urgents i reformes que des de Ciutadans venim demanant des de fa molt de temps. Mirin, cal canviar, per exemple, la llei de partits, fer els partits més oberts a la ciutadania, més democràtics, no tan blindats com estan actualment en el nostre sistema. Cal reformar la llei electoral, de forma que els càrrecs públics responguin directament envers els seus electors, que no depenguin, com ara, de la voluntat, del caprici sovint, de les direccions dels propis partits. Cal caminar amb fermesa cap a una separació efectiva de poders. Cal reformar i racionalitzar les administracions públiques, reduir els nivells administratius i reduir la despesa pública en estructures polítiques. I cal, nosaltres hem defensat també abastament, una reforma a fons del nostre sistema educatiu. Fer una nova llei d'educació que miri a tota una generació, que no sigui la d'un partit o la d'una legislatura. Hem de recordar als catalans i a tots els espanyols que no estem a les portes d'un nou procés constituent. No estem a les portes d'un nou procés constituent. I tampoc cal una reforma profunda de la Constitució espanyola sense consens o per voler contentar a qui mai estarà content. Mentrestant, com els he dit, hi han reformes que són urgents, que són necessàries i que estan a l'abast de la voluntat política i que nosaltres seguirem defensant tot el que podrem. Sense més, si tenen qualsevol qüestió, qualsevol pregunta, estic a la seva disposició.